Vila de Gut, Padilla Malta. Tots ells a les ordres del seu entrenador. I el nostre botiguer Pere. La societat del nostre jugador, l'aplaudiment. La foto de la austeritat al pis de Coca-Cola, el nostre patrocinador del dia d'avui. ¡Salvín Rey! ¡Qué bueno que viniste! ¡Don Salvín Rey! ¡Qué bueno que viniste! Fresques preenvasades. Ustedes estem per servir-te. Qualsevol producte que no en trobeu a la botiga, no dubteu en demanar-ho. Compartir. De vegades, un petit matís pot convertir-se en una gran diferència. Assisa és l'única companyia mèdica que reinverteix. ¡Cuánto te quiero, Rey! ¡Qué bueno que viniste! I així acaba aquesta història futbolística del dia d'avui. Benavent 5, Amposta 2. Jo crec que el Benavent ha sigut just guanyador del partit, amb la diferència que hi ha hagut al marcador. Crec que l'Amposta ha estat fora del partit per les dimensions, per la manera de jugar al Benavent, i no, realment hem jugat en una intensitat que no era la normal per a un equip que es jugava tant. Per tant, no hi ha res que dir. Jo crec que el Benavent
ha sigut superior en totes les facetes del joc, i bueno, per les dimensions del camp ens hauríem d'haver adaptat i no hem sapigut interpretar el partit amb la mesura que havíem de fer-ho. El marcador refleja un 5-2, refleja la intensidad y las ganas del Benavent y el juego que ha hecho. Hemos jugado casi 90 minutos a un ritmo muy alto y bueno, contra este Benavent es difícil jugar, ¿no? Pero fácil no, en el momento que hemos bajado un poco la guardia nos han metido 2 goles. Suerte que el equipo ha estado bien en muchos minutos del partido.